tots els que sou aquí presents i a tots els que no sou aquí, sinó que seguiu la conferència de manera virtual. Ara sí? Val. A tots els que seguiu la conferència de manera virtual, fem una salutació especial als amics de Palma, que els de la Societat Matemàtica Balear, que segueixen la conferència de manera organitzada des del CEP de Palma i que sabem que ens segueixen a totes les transmissions que es fan. El fet de poder emetre la conferència via internet possibilita que moltes persones que no són, que territorialment queden allunyades de Barcelona, també es puguin beneficiar d'aquestes activitats, i això que és possible gràcies als serveis tècnics, gràcies a la tècnica, no seria possible, possible sense uns serveis tècnics que hi fessin la seva feina. Per tant, agraïm la funció dels serveis tècnics de la casa i també la del company que estarà pendent durant tota la transmissió de les preguntes o intervencions que vulgueu fer arribar a través del correu electrònic creamat@extec.cat i que seran contestades quan s'acabi la intervenció per part de la Carme. Avui us presentem a la Carme Burgués, de la Facultat de Formació del Professorat de la Universitat de Barcelona. La Carme és una persona que dedica el gruix de la seva activitat professional a la formació inicial, però que ha tingut intervencions rellevants en formació permanent i també en programes institucionals. Ha treballat molt a fons en programes de currículum i d'avaluació i d'altres coses que tampoc no cal dir-les ara totes. Jo crec que la Carme és una persona que, quan les seves intervencions es distingeixen de les altres per unes característiques que, des del meu punt de vista, són molt definitòries. Una d'elles és que la Carme sempre obre portes, sempre obre camins, perquè sempre està molt connectada amb les novetats que hi ha a nivell d'educació matemàtica arreu del món, i les porta, les destila i les introdueix en el nostre sistema educatiu de manera molt contextualitzada. Escoltar la Carme és sempre anar un parell de passes endavant i saber cap a on van les coses. Una altra cosa que distingeix les intervencions de la Carme és que mostren un coneixement de la realitat de l'escola molt gran. Ella va començar sent mestra de primària, i ja fa molts anys que està a la universitat i, malgrat tot, continua tenint un coneixement de la realitat de l'escola i una connexió amb els primers cursos de secundària que és realment impressionant fins a quin punt hi connecta. La tercera cosa que em sembla que és bastant definitòria de les seves intervencions és que s'adapta molt a l'audiència. La Carme sap per qui parla i no agafa una conferència i l'engega igual a tot arreu, sinó que s'adapta molt bé a l'audiència que té. Per tant, és bastant garantia de que el que ens explicarà està pensat per nosaltres. I l'última, que no és menys important que les altres, és que les seves intervencions tenen un toc fresc i planer, no fa servir aquelles parrafades que de vegades són difícils d'entendre, sinó que és una persona que té un llenguatge molt, molt planer i molt a l'abast de tothom. Un exemple d'aquesta frescura és el títol de la conferència d'avui, és exactament "Per pescar millor una xarxa que una canya". Em sembla que queda clar per tothom de què vol parlar i, en canvi, no estem parlant aquí de grans títols complicats. Espero que gaudiu escoltant-la, almenys tant com ella gaudirà fent-ho. I quedem fins poc de temps. Bé, sempre és un plaer que et presentin els amics. Estàs segura d'aconseguir coses agradables de la teva persona i de la teva feina. Doncs deu ser la primera o la segona vegada que faig una xerrada i he de pensar també en les cares que no veig. Normalment, quan faig una xerrada, gairebé totes les cares em són relativament familiars i d'altres molt familiars i molt conegudes. I ara se'm fa un ambient diferent al pensar que, a més de la gent que hi ha aquí,
hi ha més gent que potser, potser, perquè aquest és el factor que no sé, potser hi ha gent que també vol reflexionar amb nosaltres, però estan de, doncs, poc o molt lluny d'aquí. Saludo especialment a la gent de les Illes, que fan molt bona feina. Bé, la metàfora d'aquest títol ja l'anireu veient. Jo crec que no cal que m'entretingui a explicar per què l'he triat, perquè em fa l'efecte que almenys intentaré que s'entengui quina és la idea. He d'advertir que totes les metàfores no són bones mai per les situacions. Segurament la metàfora de la xarxa per pescar pot tenir interpretacions perverses, com que si fas els forats molt petits, pesques peixos petits que s'han de deixar créixer. De tota manera, algunes d'aquestes coses les podeu aplicar a les idees i, per tant, em sembla que la metàfora s'ajustarà bastant. Abans de començar a entrar en matèria, a mi m'agradaria fixar una mica i situar-nos en quin context jo vaig a situar la meva reflexió. L'índex el teniu aquí, és perquè sapigueu una mica de què anirà. Començaré per parlar de quin paper fan les connexions i què vol dir això de connexió. I posar exemples, tot explicant quin és el seu sentit, sobre diferents situacions de connexió, des de l'abstracció, que va precisa d'aquest procés matemàtic d'una manera decidida, les connexions amb l'entorn per aplicar, la idea de programar transversalment, que és un tipus de connexió que ja veurem que no es fa servir massa encara, com les representacions ajuden a fer connexions de contingut i de coneixement, i també com segons la tria d'activitats que es fa. Bé, jo el primer que m'agrada fer és situar la gent en el que jo penso i crec que molta gent pensa també. Quan vas a ensenyar matemàtiques i esperes que n'aprenguin, què t'importa realment? Què ens importa realment? Jo puc parlar del que jo sé que hi ha molta gent que li importa i sobretot del que a mi em sembla que és important. Jo espero que la gent que tinc al davant o al costat que prova d'aprendre matemàtiques arribi a entendre-les d'una manera profunda i duradera, que durin, i que la comprensió no sigui com una capa de vernís. El món espera, i jo també, i molta gent, que la gent que aprèn matemàtica sàpiga quan i com usar-les, i també que s'ho passi bé. Això, que abans es deia així, ara també es pot dir que volem que l'alumnat sigui matemàticament competent, però no perquè sigui només matemàticament competent, sinó perquè arribi a ser personalment i socialment més competent. En aquest panorama, en aquest desig, que és el que ens porta a voler fer-ho cada vegada millor, i juguen un paper molt important els processos matemàtics. És a dir, els processos, que són essencialment aquests que veieu aquí, no estan pas desconnectats. La representació, el raonament, la comunicació, la resolució de problemes i el que en diem les connexions, que és el que avui tractaré, això no és pas independent una cosa de l'altra. El que passa que, com que el tema d'avui doncs és carregant sobre les connexions, serà d'això el que parlaré. Però en tots els exemples que posi, els altres processos hi juguen d'una manera claríssima. Bé, primera cosa, quines raons tenim per considerar les connexions com un dels processos essencials en l'aprenentatge i l'ensenyament de les matemàtiques? Per resumir-ho i per fer-ho breu i perquè tothom ho pugui tenir al cap a tota hora quan vulgui, jo ho he resumit amb tres raons principals per treballar tenint en compte aquests processos. El primer és en referència a com són les matemàtiques. Les matemàtiques són un cos de sabers, tant conceptuals com metodològics, però que estan fortament integrats, i que per entendre-les a fons vol dir entendre-les globalment i que cal poder establir connexions entre aquests coneixements. És clar, aquí la comprensió, el que marca és que la comprensió de les matemàtiques és un fet essencial. I per assegurar la comprensió no n'hi ha prou amb assegurar aïllades comprensions, sinó que la que produeix
competència matemàtica és una comprensió global. L'altra raó és de com s'aprenen les matemàtiques. El procés d'aprendre matemàtiques, si és que hi esteu d'acord, ve d'abstraure idees a partir de connectar una sèrie d'experiències. Així es fabriquen les idees, els conceptes. Però que tothom sap que les noves idees, els nous aprenentatges, cal fermar-los amb els aprenentatges anteriors perquè formin part d'un esquema més global. I això necessita de provocar d'una manera explícita les connexions. Una altra qüestió és que quan els aprenents, de l'edat que sigui, aprenen conceptes matemàtics, no s'aprenen d'un sol cop. S'assembla més a posar capes en una ceba, anar sobre un inici, anar enriquint el concepte i anar-lo conformant. Això precisa també de connexions. I finalment, perquè tingui sentit tot plegat, hem de relacionar els conceptes entre ells. Per tant, aquesta és una raó que, per exemple, el no tenir-la en compte, aquesta raó, acostuma a ser una bona part del fracàs en l'aprenentatge de les matemàtiques. Molta gent pensa que les matemàtiques són com una escala, que no es pot pujar un graó, el graó 3, si no s'ha pujat el 2. Bé, això només és una petita part de la realitat. Les matemàtiques són com una xarxa i, per tant, el coneixement s'ha de connectar amb totes direccions. No n'hi ha prou de pensar en la idea jeràrquica de línies de coneixement. No puc dividir si abans no puc multiplicar. Bé, això, a més, és dubtós. Algunes d'aquestes línies doncs, també ens les hem de replantejar. I la tercera raó és la de les ulleres, que jo dic. És a dir, per poder aplicar matemàtiques a la realitat, tant si és la quotidiana, professional, a d'altres disciplines, a l'entorn més immediat, jo he de poder veure matemàtiques en allò que m'envolta. He de poder posar-me unes ulleres que em donguin una interpretació matemàtica de la realitat perquè jo la pugui estudiar i perquè hi pugui aplicar les matemàtiques que ja sé. Esclar, aquesta per molta gent també és una qüestió pendent. Nosaltres, com a docents, ens hem hagut de fer l'esforç de posar-nos aquestes ulleres i gairebé anar-les graduant nosaltres mateixos, com si fóssim els nostres propis oculistes. Hi ha gent doncs, que necessita ajuda i com que ja hi ha gent que s'ha posat les ulleres abans i ja sap graduar la vista, doncs aquesta és la gent que pot ajudar els altres a fer-ho. No només els nois i noies, els nens i nenes, sinó també els altres docents. A l'hora de començar a posar exemples, que jo crec que és com millor es pot veure què vol dir connectar i en quin sentit estic parlant, cal tenir present que, bé, aquesta no és una història nova. Ara, sota el paraigua de connexió, entenem algunes coses que ja estan presents en l'ensenyament i en moltes persones que ja fa molts anys que les posen en pràctica i que ara s'han anat ampliant en altres sentits. Però aquí us he de dir, per qui de sobte, que ja m'agradaria sortir d'aquí, que a molts no els hi cal perquè veig les cares, sortir d'aquí dient ara ja vull connectar per tot, doncs com ho faré, on aniré a buscar recursos? Doncs bé, de moltes coses hi ha molts recursos i ara, aprofitant per parlar d'alguns casos particulars, també veureu on anar a buscar i on teníeu la informació i com s'ha de llegir aquesta informació. Un primer exemple és el reglets de la Maria Antònia, que tothom ho coneix així, però que hi ha molt més al darrere. L'ús del material didàctic per a l'aprenentatge de les matemàtiques. Hi ha una cosa que és important i és que el material no és perquè els nens es diverteixin. No és perquè quan poses material sobre la taula tots canten i ballen, amb la qual cosa ja t'has de posar en sobrevís de dir ara perquè salten, perquè he tret una cosa, no en deuen veure mai. Per tant, si tenen molta alegria quan surt el material, doncs vol dir alguna cosa, malament. El material té un ús de facilitar experiències perquè aquestes experiències vagin construint els conceptes. Aleshores, el material no pot ser qualsevol material, ha de ser variat i cada material és com una situació diferent
que fa aportacions diferents. Per exemple, el raclets de la Maria Antònia és un material que està especialment preparat per tenir una visió geomètrica dels nombres i utilitzar aquesta visió geomètrica dels nombres per aprofundir les seves propietats i relacions, per tant, connectar. Aquest material, quan s'utilitza d'una manera periòdica, sistemàtica, fa que els nens facin connexions espontànies. I això és el més desitjable. Amb aquest material, per exemple, un nen pot veure que el 16, que apareix com un quadrat de 4x4, a més pot ser una barra de 10 i una de 6, o pot ser dues barres de 8, o pot ser un quadrat de 3x3 amb una vora afegida de 7 que fa el 16. Aquest tipus de connexions, que a més molts cops a partir d'una demanda de la mestra es converteixen en connexions fetes espontàniament, són de les que s'han de fer un ús diari. Això no és per un dia, això ha de ser sempre. I aquesta persona, que té moltes hores dedicades a mostrar els altres camins per fer connexions, segurament ella en moltes situacions no en diu connexions, en diu relacionar, però és connectar. I evidentment l'aspecte més important de com la Maria Antònia estableix connexions és la seva pròpia manera de treballar amb els nanos, no només el material. És a dir, la gestió de l'activitat és un element clau. Bé, després, és clar, el treball amb material és una constant del següent exemple que posaré també, però n'hi ha un altre que tothom coneix molt més, que és l'Anton Aubaner. L'Anton, a més de proporcionar-nos materials que estan penjats a la xarxa, que tothom hi pot arribar, si us hi fixeu, segur que els heu consultat, a cada fitxa de material al final posa un paràgraf que diu connexions. Per tant, no només és l'ús del material i per què es pot fer servir, quines activitats, sinó trobeu idees per com aquell material us pot permetre lligar un tema amb un altre. És evident que hi ha molta gent que coneix l'Anton per el seu treball de connexió entre matemàtiques i física. És un treball doncs, que admet tots els públics, des de l'Escolania de Montserrat fins a la presó Model, passant pels de la Facultat de Matemàtiques. I això últim no vol dir res, no els he posat a prop dels de la Model per res. Aleshores, bé, el fet de connectar amb física, és, jo el que volia destacar aquí era el paper que li donen al material manipulatiu. Després hi ha tot una altra colla de gent que des de fa molts anys, i teniu molts exemples, ha estat treballant amb, a partir i aplicant les matemàtiques a l'entorn. Que l'entorn podia ser el més immediat, podia ser altres àrees de coneixement, podria ser tot el que envolta a la gent a l'escola. Per exemple, un exemple magnífic de connexió de matemàtiques i ciències és el treball que s'està fent a l'escola El Roure Gros de Santa Eulàlia de Riuprimer, que fins i tot l'any passat van guanyar un premi de Ciència en Acció. I amb el que em sembla més rellevant, i per això ho he posat, és que el premi era, a part del treball valuosíssim que feien, a través del trànsit de Venus, que aquest era el tema, era que implicava els nens de l'escola des dels 3 fins als 12 anys. Tothom. I he posat el nom de la Carme perquè és la impulsora, però també té sort perquè doncs aconsegueix que l'equip de mestres participi en aquest projecte i és una aposta decidida per treballar les matemàtiques connectades amb l'àmbit científic. És un exemple molt interessant. Bé, hi ha exemples més històrics, ja fa també molts anys que treballen, que són gent que connecta l'aprenentatge de les llengües amb l'aprenentatge de les matemàtiques. Aquest hi ha factors que ara no m'hi entretindré, però va més enllà de fer matemàtiques en anglès, en català o en castellà. Tot el treball que es fa, a més de matemàtiques en aquest centre, és un treball d'alta qualitat, on el raonament i els altres processos matemàtics es tenen molt en compte. Per tant, és una experiència valuosa. Això és d'una fira dels nanos que vaig anar en aquesta taula, després els vaig fotografiar, a preguntar-los coses sobre el que estaven fent de mosaics.
doncs el coneixement dels nanos no només era bo en anglès, sinó també sabien raonar amb preguntes capcioses que jo els hi vaig fer, fetes expressament, me les va encarregar de fer la Tana Serra. Va dir, vés, vés, aviam què et diuen. I el que van dir em va deixar doncs, molt impressionada, perquè sabien molt bé el que estaven fent i per què ho feien. Com deia, hi ha gent també més històrica, que fa molts anys que s'està dedicant a treballar a partir de l'entorn, siguin les ciències, sigui l'entorn més immediat, l'entorn històric, o la gent que treballa per projectes, els del grup Vilatzara, i treballen a partir de la realitat. Aquí teniu gent que fa molts anys que està fent història respecte d'aquests temes. N'hi ha molts altres, ara no espereu que tregui tothom, això s'acabarà en un moment donat. Però és que també em semblava important que ningú pensés que, com altres vegades, aquest tema és ara el que s'ha posat de moda. I que per això ara de sobte no sabem res, no tenim res i hem de començar a córrer, a fer coses, quan no és veritat. Hi ha molta cosa feta, és a dir, aquests grups de gent comencen partint de la realitat, progressen matemàticament sobre la realitat i apliquen el que han après a la realitat. Per tant, és en tot el procés d'ensenyament-aprenentatge que l'entorn i la realitat, més o menys immediat, això depèn de les experiències, doncs, es va tenint en compte. No perquè estigui aquí, deixaré parlar de la família, perquè és veritat que hi ha, no només en Claudi, sinó en Josep Maria Fortuny, hi ha altra gent, i en el reste d'Espanya també, que teniu experiències on aquella realitat més lligada al ciutadà com a ciutadà també s'aprofita per treure-li partit, establir connexions i posar-se les ulleres. És a dir, mirem-nos la vida quotidiana, incloent allò que ens fa consumidors, amb les ulleres matemàtiques. I també hi ha experiències de, a nivell de nanos més petits sobre el treball en matemàtica amb els contes. Aquest us ho explicaré una mica, perquè si no se m'avorrireu, i m'agradaria poder fer veure com un conte pot contribuir, primer connectant la història del conte, tot el treball de llengua que implica el conte, i tots els treballs derivats d'això que se'n poden fer. Els nens inventen contes, els realitzen, és a dir, hi ha connexió amb plàstica, amb matemàtiques, amb llengua, alguns ho fan amb ordinador, per tant fan un treball de la imatge molt interessant, però aquest és un conte d'un centpeus que, com que va descalç, es fa mal amb una pota. Hi ha d'anar la mare que el curi, la mare diu, això s'ha acabat, no pot ser. No podem anar així pel bosc i fer-nos mal, més no saps a quina pota t'has fet mal i cada vegada has de venir cap aquí que jo te la busqui i te la curi. Per tant, farem sabates. I esclar, van i encarreguen sense sabates el sabater d'aquella zona. I passa això. Ah, coi, no té 100 peus els 100 peus. Els 100 peus només en té 42. I per tant ja comença amb una despesa inútil, han sobrat 58 sabates i té 42 peus, 21 a cada banda, però resulta que com que les sabates fan mal, tothom sap que les sabates estrenades fan mal, la mare fa fer mitjons, i llavors ja només en fan 42 de mitjons. I com que la mare no el deixa anar a dormir amb sabates i mitjons i cada dia els hi fa treure, i l'endemà els hi fa tornar a posar, la solució és regalar les sabates i els mitjons a totes les altres bestioles que vulguin del bosc per deslliurar-se d'aquesta feina infinita cada nit i cada matí. Bé, aquest conte, molt senzill, treballa el nombre 100, treballa les descomposicions diverses del 100, pot permetre treballar parells i senars, sobretot parells, perquè les potes dels animals que tracta el conte acostumen a ser parells, i és com un centre d'interès al voltant del nombre 100, amb la part humorística que als nens els fa molta gràcia, això de que els 100 peus no tingui 100 peus. Resulta que l'hauríem de dir 42 peus. I, esclar, això doncs, no ve massa de gust. Aquest tipus de treball és un treball on el llenguatge té un paper important, però com extraure matemàtiques d'una situació que és un conte també és un element d'aplicació de matemàtiques o de descoberta de matemàtiques. D'aquí se'n deriva moltíssima feina si l'ensenyant la sap aprofitar. Un altre camp d'aplicació són les cançons. Ja sabeu que la família som aficionats a cantar, però hi ha altra gent que també, i que
l'ús de la música porta en aquest moment a fer molts treballs integrats de matemàtiques i música, i en aquest moment, us ho he de dir, hi ha una perspectiva de tesi que s'està començant a treballar sobre l'ús de la música per l'adquisició del concepte matemàtic de patró i generalització amb nens de 5 anys. És a dir, la intenció de treballar els patrons d'una manera decidida a partir de la música, doncs ja tenim projectes, ja hi ha gent que hi treballa perquè creu que pot aportar coneixement des de la música cap a les matemàtiques, i això també és un element molt interessant. Bé, fins aquí han estat forces, ja en sortirà algun altre, però han estat exemples de depòsits de materials que la gent ja ha començat a pensar i que vosaltres podeu aprofitar. També hi ha altres maneres de connectar. Una manera que a vegades costa més, però que sembla que potser amb els nous currículums això doncs, potser estarà més abast de la gent, que és connectar des de la pròpia programació. És a dir, tant a infantil com a primària com a secundària, si un es mira els continguts tant de conceptes com de mètodes que estan implicats, és possible descobrir nuclis de continguts que permeten relacionar transversalment els temes que es puguin tocar en aquell cicle o en aquell curs. Aquí en teniu alguns. Per exemple, a primària hi ha idees fonamentals. No dic que siguin totes, són algunes. La idea d'agrupament és fonamental. Hi ha d'haver-hi un moment en què els nens puguin adonar-se com el que han estat fent del sistema de numeració, les desenes, els centenars, els milers, això té a veure amb fer grups igual que la multiplicació, e igual que la potenciació. I lligar sistema de numeració, multiplicació i potències, no podem deixar que ho facin ells pel seu compte perquè no ho faran. Hem de procurar que en algun moment de la nostra programació això sigui posat en el mateix moment amb una activitat que ho reculli i tingui sentit i els nens puguin aprofitar allò que ja saben. Fixeu-vos, un altre missatge que hi ha darrere les connexions és que jo he de ser capaç de rentabilitzar el que sé per noves situacions. Jo a vegades diuen, no, és que aquesta persona té especial gràcia per les matemàtiques. Bé, sí, segur, jo no toco el piano, ja m'agradaria, però m'agrada escoltar música. Per tant, hi ha una sèrie de coses que depenen de que el mestre posi en acció les connexions. Altres temes com el de l'equivalència. Gairebé no trobes cap tema a primària que no tingui a veure amb l'equivalència. Gairebé no l'hi trobes. Per tant, en un moment donat, en lloc de mirar-se el tema en particular, pots enfocar el treball des de la pròpia equivalència. Des de fer veure què vol dir figures equivalents, què deu voler dir nombres equivalents, què vol dir fraccions equivalents, què vol dir igualtats equivalents. És a dir, hi ha d'haver-hi un moment en què això es treballi. I els altres que teniu aquí, la idea d'unitat, la de patró, la de forma i representació, o a l'educació secundària és clau el raonament multiplicatiu. És la mare dels ous, el raonament multiplicatiu. N'hi ha algun altre, evidentment, però aquest és un molt important, que generalitzat arriba a la dependència, per exemple. I també hi ha temes a infantil que són claus, com el tema d'atribució i el tema de pertinença a una col·lecció, el determinar si un objecte té un atribut i el puc comparar amb un altre objecte que tingui el mateix atribut, la mateixa característica. Aleshores, això es fa en tots els temes que es puguin treballar a infantil de matemàtiques. I també la idea de transformació i canvi, la idea de procés i la simbolització. A infantil, la gent acostuma a treballar ja més globalment, el qual està molt bé. Però he de dir que moltes vegades aquesta globalitat s'entén des de les altres àrees, no des de la matemàtica. I per tant no es globalitza des de la matemàtica, sinó s'està fent una activitat, a lo millor en el coneixement de l'entorn, i la part matemàtica que es treballa amb aquell tema, doncs no es connecten coses que es podrien connectar. Veiem algun exemple.
El tema dels patrons a infantil, tothom els toca. Ara, com els toca, és una altra cosa. L'aprofundiment de la idea de patró, que està en l'inici de la idea de generalització, resulta que es toca infantil, però el que més es fa són continuar patrons. A mi m'agrada aquesta experiència que descriu la Montserrat Torra, ara li he de tornar perquè ella m'ha presentat molt bé, però jo ho portava a punt, ho veieu. És que m'agrada molt i em sembla molt interessant i d'alt valor, que és que els nens fan patrons com ells volen i se'ls demana que els agrupin aquells que consideren que són semblants. I els nens ho fan, és la fotografia que teniu més a l'esquerra. Quan, pensant que poden haver encertat per casualitat, se'ls anifà a fer una altra de la mateixa característica, fixeu-vos que se'ls demana un altre representant de la classe, dit en llenguatge conjuntista, els nens ho fan i ho fan bé. I el que em sembla millor és que arriben a poder generalitzar a base de fer un en blanc i negre, que vol dir que l'ausència de color ja és una cosa que li treu importància al color, i arriben a esquematitzar-ho amb aquestes rodonetes blanques i negres. Aquest procés és un procés en què hi ha un fort treball de connexió. I aquest n'és un exemple. D'aquesta manera els nanos poden arribar a dir: ah, aquest patró que veig aquí és un blanc-negre, blanc-negre. No diran A, B, A, B, potser, però diran és un blanc-negre, un blanc-negre. Aquest treball de cara a la generalització és extremadament important. De fet, és la idea de l'abstracció, és a dir, els nanos arriben a la simbolització. I perquè ens n'anirem a l'altre extrem, aquest és un que es pot treballar, depèn dels nanos i del que hagin treballat abans, els 4 o els 5 anys, això depèn molt. Els nens petits moltes vegades se'ls hi té por, diuen no, això no ho podrà fer, aquests nens això no ho poden fer. Ui, poden fer molt més del que ens sembla, i ho fan, de fet, si se'ls hi dona ocasió. L'altre exemple ja és de gent gran. Aquest és un treball de la Yolanda Guevara, on varen fer una qüestió que ella ha estat treballant en aquest tema, de dir, bé, anem a connectar. Usualment els tipus de funcions es connecten per les gràfiques. La imatge gràfica fa perdre molta informació en els nanos en les primeres etapes. Això és d'un tercer d'ESO, si no me'n recordo malament, o quart. On és la Yolanda? Quart, aleshores, la idea va ser, anem a connectar els diferents tipus de funcions, tres tipus de funcions, la lineal, la quadràtica, i una que no coneixen, que és l'exponencial. I anem a veure si són capaços d'observar semblances i diferències entre aquests tipus de funcions i el creixement en vertical dels elements de la taula, i arribem a veure, a descobrir d'alguna manera, ja li donarem nom, el que són les funcions exponencials. En els nanos se'ls va demanar, a partir de tres exemples que ara mostraré, se'ls va demanar que si veien alguna regla que els permetés obtenir els valors següents de la taula, no en horitzontal, sinó en vertical, mirant explícitament el creixement. Aleshores, també se'ls va demanar si veien quines operacions caracteritzaven aquest creixement, no la fórmula de la funció, sinó el creixement. I d'aquests tres exemples que ara us mostraré, quin el creixement anava més ràpid, quin anava més lent i per què els hi semblava que era així. Aquí el treball d'una persona, no se'n poden posar gaires. El primer era un mòbil que circulava a velocitat constant, a 10 metres per segon, per fer-ho fàcil, i al fer la taula de l'espai, la persona que respon diu, per passar d'un número a un altre s'ha d'anar sumant 10 a l'anterior o restar 10 al posterior. És a dir, demostra com entén el creixement. Un altre diu, si circula velocitat constant i sabem que cada segon fa 10 metres, cada segon més se li ha d'anar afegint 10 metres. Els valors augmenten. Diu, les operacions que caracteritzen l'evolució de la taula són sumes. Fixeu-vos que aquest és un tipus de treball on el tipus de creixement es caracteritza per una operació, que en aquest cas és la suma d'una constant. En un altre cas, se'ls demana un cas d'una caiguda d'una pedra, on
l'acceleració s'arrodoneix i la persona fa una taula on compara cada valor amb el següent. Fixeu-vos que si no ho veieu bé, diu 15, 25, 35, 45. Diu, per cada segon que passa, augmenta l'espai en 10 metres més. No diu en 10 metres, sinó en 10 metres més que en el cas anterior. Fixeu-vos que si ara féssiu la diferència entre aquest 15, 25, 35 i 45, torna a sortir un creixement additiu de 10, però que s'ha anat incorporant en cada variable. Això distingeix la lineal de la quadràtica, tot i que amb la quadràtica molts nanos van tenir bastants problemes. I aquest és un creixement de bacteris on, diu, si cada segon per un bacteri es converteix en dos bacteris, doncs a mesura que vagin passant els segons, els bacteris s'aniran duplicant. Els valors augmenten. La regla que permet preveure un valor sense haver-ne de calcular és que cada vegada és el doble. Les operacions que caracteritzen l'evolució són les multiplicacions. És a dir, fixeu-vos que el panorama de comparació entre lineal, quadràtica i exponencial, que després se li va donar nom, i que molts nanos van arribar a posar com una potència, és a dir, van arribar a la potència, altres no, per això ja sabeu que en una classe hi ha diferents nivells d'adquisició, això va permetre posar fer una programació més transversal on tres tipus de funcions diferents eren comparades segons el tipus de creixement. Entenem que això dona una visió diferent sobre les funcions. Ja no és la gràfica recta. De sobte, una funció lineal no és la que és una recta només. Ja ho és. Però, a més, és aquella que va creixent, anar sumant. I, en canvi, un exponencial va multiplicant. Això té un valor, a mi em sembla, força interessant des del punt de vista de que programar d'aquesta manera doncs, és molt enriquidor. Tenim més exemples. Un altre món a través del qual es pot connectar és la pròpia representació dels conceptes i les idees matemàtiques. Les representacions, que poden ser abstractes o en els nens petits poden ser dibuixos o pot ser el propi material manipulatiu, permeten posar en comú temes diferents a través de la mateixa representació. I aquest és un tema interessant. Per exemple, nens preguntats sobre aquesta qüestió. Soc un nombre que estic a una distància de 30 del 100. Quin número soc? Això té dues respostes. Si estic a una distància de 30 del 100, puc ser el 70 o puc ser el 130. Si això ho represento, això em dona una idea de distància entre el 70 i el 130, amb un mitjancer, que és el 100, que està entre mig, que em serveix de pont. Aquest tipus d'idea, per exemple, em permet arribar a la resta sense haver de parlar ni si me l'emporto ni si no me l'emporto. Veureu, hem de desterrar les restes que s'emporten i les que no s'emporten. Un o resta o no resta, però no li cal fer res més. 110 menys 78, si poso el 100 al mig, jo puc veure el 100 com a mitjancer, en aquest cas els dos períodes no són iguals, però jo veig el 100 com aquell pont que em permet de dir, bé, del 78 al 100 van 22 i del 100 al 110 van 10 més, per tant, la distància, la diferència és aquest número, el 32. A baix en teniu un altre, això es pot generalitzar a tot el tipus de situacions que vulgueu. Evidentment, quan els nombres són més grossos, hem de suposar que els alumnes tenen més experiència en càlcul mental i amb aquesta idea de la recta com a representació numèrica, que és una de les representacions més importants que podem treballar de caràcter matemàtic a primària. La representació dels nombres sobre la recta és essencial i ajuda molt a veure coses com aquestes. Qui tingui temptacions de dir me l'emporto i l'afegeixo, que vegi que aquest me l'emporto i l'afegeixo correspon a dir si jo he de fer la diferència entre 182 i 147, que serà el número que sigui, jo puc mantenir aquesta distància i adaptar-la a nombres més fàcils de calcular. Per tant, almenys espero que avui sortiu d'aquí i replantejar-vos si feu més restes important. Ja veieu que va per aquí. Aleshores, el pont
per relacionar la idea de restar, de treure a distància o diferència, pot ser la representació sobre la recta. Però no només això, sinó aquest tipus de representacions produeixen coneixements de més a més. Això aquí podem discutir. Per què he posat 180 menys 145? Perquè aquest moviment de la distància és lliure. El poses com tu vols. Que se't dona millor un número, el mous cap aquí. Que se't dona millor un altre, el mous cap allà. Aquesta idea permet que els nanos puguin assajar mètodes personals de càlcul. No cal que facin el que diu la senyoreta o el senyoret. Aquí diu 2 i ara diré 12. Molts nens diuen, i per què dius 12? La mestra m'ho ha dit. Vull dir, tampoc s'entén per què es diu 12. Doncs potser val més la pena aprofitar algunes idees que poden ajudar a no haver de parlar ni de res tan important. Hi ha altres representacions que tenen altre tipus de gràcia. Si jo represento la multiplicació com carrers que es creuen, fixeu-vos que el 8 per 0 té tot el sentit. Si hi ha 8 carrers en una direcció i cap amb l'altra, quantes interseccions hi ha? Cap. Cap. Per tant, el multiplicar per 0 aquí té molt sentit. I, a més, aquest tipus de representació que es pot simular amb carrers, a Barcelona va més bé perquè es creuen més bé, hi ha un tros, però hi ha altres llocs, que encara que no es creuin perpendicularment és igual, És a dir, poden ser ratlles, guerxes, no importa. Tenim aquest altre tipus de representació. Moltes vegades als nens aquesta els costa molt més d'entendre-la a l'hora de fer la propietat distributiva, perquè com que es transforma el producte en una superfície, fixeu-vos que aquí el producte no és una superfície. El producte són nusos, interseccions. I en l'altre cas és una superfície. Però és veritat que aquesta és estupenda. En algun moment donat jo he de procurar de fer la connexió entre aquestes dues representacions. Perquè són dues aproximacions diferents a la idea de multiplicar. I que consti que la primera també pot admetre la distributivitat. Que fins i tot, per a alguns nens, això ha estat experimentat, els és molt més fàcil entendre la distributivitat d'aquesta manera que no d'aquesta. Per tant, les representacions han de ser en elles mateixes el màxim de comprensives, però s'han de connectar i això, aviam, aquest cas dels nusos no em servirà per un cas d'àrees. Em servirà per d'altres coses, però no pel cas d'àrees. Aleshores, la representació m'ha de permetre lligar diferents situacions de multiplicar perquè es vagi entenent aquesta operació que és, pels nanos de primària és molt complicada. Una cosa és cantar les taules i l'altra entendre la multiplicació. Sobre la recta, si s'hi fixen, ho veuen bé? Sí? Si llegim la recta de dalt, les gràfiques que tenim ens diuen, per exemple, que 9 per 9 és 81 i el producte dels dos veïns és 80. 5 per 7 és 35 i 6 per 6 és 36. 4 per 4 són 16 i els dos veïns són 15. Què està passant aquí? Mirem a baix. Tenim el 20. 20 per 20, quan serà? 400. Quan serà 19 per 21? Ja, 399. Que és fàcil el càlcul mental? No s'ho havien pensat que els hi sortiria tan ràpid. Bé, això els recorda alguna cosa? Connecten amb alguna cosa, això? Ara, com sempre, m'agrada posar-los a prova. Hi ha alguna mena de similitud entre aquesta situació i alguna altra de les que jo mateix he dit? En la primera, que era de sumar, la distància del 100 als dos nombres em donava, hi havia una idea de fer servir el 100 entremig com a vehicle per obtenir la diferència a partir de sumar els dos trossos, del 100 a un nombre i del 100 a l'altre nombre. En l'altre cas, el que faig és multiplicar
el nombre central per ell mateix i els dos veïns també els multiplico. Però hi ha alguna relació? Què passa si estan a una distància de 2? Aleshores, 4 per 4 és 16 i 2 per 6 són 12. La diferència és 4, que és justament què? El producte dels dos segments veïns. Abans què era? La suma dels dos segments veïns. Connecten? Sí? Tenir present aquest tipus de coses pot fer que mètodes de relació numèrica, de càlcul mental, puguin passar d'una operació a una altra amb molta més facilitat. Però encara era de tornar a preguntar, poden connectar amb alguna cosa més? Que no he dit? Com que no es tracta d'esperar-se molta estona, els hi faré avinent la resposta. La regla és aquesta. Lo de la suma per la diferència, que moltes vegades hem odiat profundament, doncs resulta que es pot veure des d'aquesta perspectiva. Fixi't que hem fet casos pel 1, pel 2, podríem anar fent pel 3, i en general això es generalitza així. És a dir, aquesta idea de lligar conceptes i relacions diferents, generalitzar-la, està sota la idea de connexió. Seguim una mica més. L'altre vehicle de connexió són les activitats. No és que no hagin sortit activitats fins ara, l'únic que vull és posar rellevància. Tot està molt lligat, tot està molt connectat. Per exemple, un típic exemple d'activitats on es poden produir connexions que donguin nou coneixement, que és el sentit que li volem donar, són tots els processos de transformació de figures, per exemple. Aquí, si agafes una capsa, ja veieu que és una capsa simple d'un aliment, es desmunta i se separa una etapa. Què passarà quan tornem a construir el reste que ens ha quedat de desenvolupament pla? El que passa és que en lloc d'un prisma quadrangular, de bases quadrades, ara tenim un prisma que té bases triangulars, per tant les bases no ens serveixen, les modifiquem i obtenim un prisma triangular. Bé, ara ve la connexió. Comparem la figura inicial amb la figura final. En què s'assemblen? En què han variat? Això em dona un element de poder veure un prisma com un transformat d'un altre prisma. Per tant, les categories de prisma triangular, prisma de base quadrada, prisma del que sigui, això dona molt més de sí, Es poden fer piràmides, es poden fer moltíssimes coses. Això em dona elements de connexió entre conceptes diferents. Aquest és un element clau de l'aprenentatge. Poder anar fent la xarxa, Poder anar fent aquesta xarxa que es va construint a poc per poder treballar això. Ara, una d'ulleres. Una altra manera d'entrar en mirar matemàticament el món és, i aquestes ja han experiències, el que passa que les experiències se'n fan moltes de diferents. Jo ara només em posaré en un tipus de qüestió. Mirar-se una fotografia matemàticament vol dir saber-se interrogar sobre el que allà s'hi veu de relació matemàtica, poder-ne treure profit, poder treure coneixement, per tant. Per exemple, aquestes taronges, vostès què veuen a part d'esferes? Veuen hexàgons? En veuen de més d'un tipus? Veuen triangles? Com comptarien aquestes taronges? Les comptarien d'una en una o no cal? Es pot fer servir el mateix truc de multiplicar files per columnes, encara que no estiguin arrenglerats de la manera un sobre l'altre? És a dir, només a partir d'una fotografia, i aquest és un treball que es pot fer amb els nanos, es pot fer que experimentin paral·lelament a la fotografia. I aquí tenen un altre exemple on es busca clarament una connexió. Jo els hi mostraré un paquet de fotografies i vostès pensaran en què hi ha en comú i què hi ha de radicalment diferent.
són cilindres. Ara bé, aquests cilindres s'han generat de manera molt diferent. Mirem-ho amb més detall. Els primers es poden, són de cartró, estan generats a partir d'un desenvolupament pla que s'ha unit per algun sistema i s'hi han posat tapes. El segon és una banda rectangular molt llarga que s'ha anat cargolant sobre ella mateixa. I en el tercer és una corda que s'ha anat fent girar i a la vegada baixant o pujant, amb la qual tenim tres maneres d'obtenir cilindres on el mètode de generar és força diferent. Doncs el que fa això què és? Que sota la idea de cilindre jo hi connecto tres tipus de generació, que encara potser ja en falta alguna. Per exemple, una que no hi és aquí perquè és difícil de fotografiar és si fan girar un rectangle sobre ell mateix, que també dona una imatge cilíndrica. Llavors seria un quart. Però com que això està pensat per fer-se en fotografies, doncs hi ha aquestes tres i prou. Quin altre tipus d'activitat és magnífica per connectar? Doncs les activitats anomenades de síntesi. No els crèdits de síntesi, les activitats de síntesi. Evidentment, fer un mapa conceptual que el facin els alumnes i que en vagin aprenent a expressar quines connexions veuen, això és una bona cosa, però a vegades és més senzill i gairebé igual de productiu arribar a fer un pòster. Aquest pòster, per exemple, està fet a partir d'una visita a l'exposició de la forma que hi ha al Cosmo Caixa, a baix, on s'intenta explicar com la forma respon a una funció, és a dir, per què les formes estan en diferents situacions, per què responen a una funció, per què els ous no són esfèrics en quan són una mica graus, grans, doncs perquè no caiguin del niu. Per això de què ve? De que quan rodola un ou, com un ou de gallina, tendeix a girar-se i no cau amb caiguda lliure, per exemple. No? Hi havia una dels panells que era per què els cilindres es posen d'una determinada manera que no és un sobre l'altre. Vostès, si algú és fumador, ara dispensin però aquí no es pot fumar, i es mira un paquet de tabac, veurà que no estan arrenglerats els cigarrets, sinó que ocupen els forats que deixen en la capa anterior. Bé, doncs, intentar resumir, per exemple, per què puc fer unes coses amb prismes. Veuen aquí, això és un pòster que sobresurt, És a dir, això que veu en verd, eren capses que sobresortien. I tots els tubs que hi ha són tubs de debò, la majoria d'ells. I les capses de medicines que hi ha allà són capses que sobresurten, que estan en volum. I això intentava recollir, explicar i recollir i sintetitzar per què els cilindres se situen d'una determinada manera quan s'apilen. I ara, com que ja els veig cansats, com els agrada el cafè amb llet? Ja sé que hi ha gent de tallat, hi ha gent de cafè amb llet, però aquí cadascú segurament li agrada d'una manera diferent. Tots aquells discursos que s'emporten als cambrers. Llarg de cafè, amb sacarina, no, jo el vull molt curt, sol, l'altre demana, no, jo tot llet, només una gota de cafè, no, jo un cappuccino, la crema me la fa ben esponjosa, bé, tot això. La qüestió és, en molts moments ens trobem que hi ha conceptes, i les fraccions n'és un, que la manera d'entendre la fracció i la situació que la fracció descriu són molt diferents. No és el mateix les fraccions com a part d'un total, és a dir, una quantitat, que les fraccions quan arriben a proporcions. Veiem algunes de les implicacions i una activitat que es pot fer perquè els alumnes que ja comencen a veure les fraccions com a raons, puguin entendre la diferència que hi ha entre la fracció com a raó i la fracció com a quantitat. Si jo faig una... He posat aquí alguns possibles cafès amb llets. Des de cap cafè i un got de llet, fins al problema que tenim de posar cafè sol, perquè el denominador de la fracció seria zero. Però és que ara no és una fracció com a part d'una quantitat. Ara és una proporció.
Veieu aquí que està intentat reflectir, això normalment ho fèiem cafè amb llet de veritat, però és clar, venir aquí amb tot de cafè amb llet i no poder-se'l veure i tot plegat m'ha semblat massa. Aleshores, el color ens dona una mesura de la grandària de la fracció. En aquest cas, quan més fosca és, vol dir que hi ha més cafè, vol dir que el numerador és superior al denominador i que va creixent. Per tant, jo tinc aquí que en aquesta situació, per expressar el cafè i la llet que he posat a cada una de les possibilitats, el color és la grandària de la fracció. Veuen? La metàfora aquí és el color. Bé, què passa aquí? Resulta que un és a dos, és a dir, una meitat, perquè jo puc llegir una meitat, que és una de cafè per dues de llet, això vol dir que en aquesta barreja, de les tres parts, una és de cafè, per tant, és un terç, i de llet hi ha dos terços. En un altre cas, que són dos quarts, per exemple, són dos de cafè i quatre de llet, de cafè hi ha dos sisens, perquè si hi ha dos parts de cafè i quatre de llet, n'hi ha sis de la barreja. Aquesta idea fa veure que per la mateixa situació, segons la informació que vull donar, la fracció fins i tot és diferent. En un cas és una fracció com a part d'una quantitat, és a dir, això és un cafè amb llet i hi ha un terç de cafè, vol dir una cosa, i vol dir una cosa diferent, un cafè amb llet en proporció d'un terç, que vol dir un de cafè i tres de llet. Això una vegada estableixo qui és el numerador i qui és el denominador. Aleshores, què passa ara si jo afegeixo les dues barreges? Agafo dos cafès en llets. Quina és la fracció que descriu el cafè en llet que obtinc barrejant dos cafès en llets? Veiem-ho. Per exemple, si jo barrejo un cafè en llet dos terços amb un cafè en llet una meitat, obtinc un cafè en llet tres cinquens. Fixeu-vos que en aquesta barreja, que és afegir, s'ha sumat els numeradors i s'ha sumat els denominadors. Ai, si ho sabéssim. Tants anys diguent-los, això no es pot fer, això no es pot fer, això no es pot fer. I pobres, esclar, no els explicaràs que ho podran fer quan siguin raons i facin proporcionalitat, que mentrestant s'han d'esperar. Això no es pot fer. No només això, sinó en aquesta situació en què estem manejant proporcions, què passa si a una barreja que és una de cafè i dues de llet, li afegeixo un altre got que sigui una de cafè i dues de llet? Doncs dona dos de cafè i quatre de llet, i si jo la tasto, té el mateix gust exactament que les altres dues. Ah, noi, ara resulta que sumo mig i mig i no em dono un. Això ja comença a ser perillós. Més coses. Els hem passat molts anys insistint en que, fill, has de reduir comú denominador perquè no es poden sumar peres i taronges, perquè el resultat no són peres ni són taronges. I arriba un dia que dius, bé, provem això. Una meitat equival a dos quarts, en proporció, i en l'altre també. El cafè amb llet, una meitat, té el mateix gust i color que el cafè amb llet, dos quarts. I ara mesclo una meitat amb dos terços i em dona tres cinquens. I mesclo dos quarts amb dos terços i obtinc quatre setens, que no és el mateix. O sigui, que tot allò de substituir una fracció per un altre equivalent i el resultat donarà igual, s'ha acabat. S'ha acabat. Això se'ls ha de dir. És a dir, com pots fer entendre, teòricament és molt complicat, Jo me'n recordo encara, quan feia segon de l'antic d'aquell batxillerat prehistòric, a mi em van ensenyar una frase. La suma de antecedentes és la suma de conseqüentes, com un antecedent és un conseqüent. Mira, era això. Lo d'abans, lo de l'una meitat i una meitat. Per tant, allò per mi no va tenir cap sentit fins que no vaig tenir 20 anys. I ho vaig haver d'explicar amb algú, que llavors em vaig haver d'aclarir jo. Bé, les situacions han de permetre també que si un concepte com la fracció, que és un concepte molt general, que es fa servir per probabilitat, que es fa servir com a raó, que es fa servir com a mesura, que es fa servir com a quantitat i també com a sinònim de divisió. Tot això
té un sentit en una certa situació, però he de buscar un moment en el qual l'alumne pugui distingir. És a dir, pel noi o noia que digui no, no, aquí una de cafè i dues de llet, d'acord, això és una proporció, un és a dos. I es llegeix un mig, sí, una meitat, però això vol dir que el cafè amb llet és un terç de cafè i dos terços de llet. És a dir, això hi hem d'arribar. Esclar, davant d'aquesta situació pot semblar que hàgim de prescindir de les fraccions equivalents i aquesta canalla segur que s'hi apunta perquè és una qüestió que els costa molt, eh? És una qüestió complicada. Què passa aquí? Què és això? És una suma el que hem fet? És una suma? Aquesta fracció que s'obté sumant els numeradors i els denominadors és una fracció que en anglès es diu mediant, aquí hem traduït per mediadora, que sempre està entremig de les dues fraccions donades, només està al bell mig en segons quines situacions i sempre s'acosta més a una que a l'altra. Per exemple, és un treball magnífic de recerca dir que sempre que es tenen dues fraccions que són proporció i es busca aquesta fracció, de qui estarà més a prop? Quan ho fas amb cafè i llet es veu, perquè el color del cafè i llet s'assembla més amb un que amb l'altre. Quin és el secret? Mirin, quan barregen dos de cafè i quatre de llet, quina quantitat de tasses tenen o de mesures? Sis. Quan barregen una de cafè i dues de llet, quina mesura tenen? Tres. Quan barrejo l'una, que és tres mesures, o l'altra, que són sis, amb una altra, la de sis domina. Per tant, sempre s'acosta més a la que té el denominador més gran. Aquesta idea és, el problema és que això no és una operació. Clar, per ser operació hauria de ser que el substituir un número per una cosa que val igual no canvies el resultat. Per tant, això de buscar aquesta fracció no és pas una operació, però té tot el sentit en les proporcions. D'això, per això em feien aprendre a mi l'antecedente i el conseqüente. Perquè allò que té sentit com sumar i restar amb les operacions que faig, és a dir, les operacions que faig en fraccions, que són quantitats, la meitat d'una pizza, més un terç d'una pizza, té tot el sentit sumar. Perquè l'operació de sumar es correspon amb el tros de pizza que tinc si agafo les dues coses juntes. Què té sentit en les proporcions? La suma i la resta no. I això és el que ho evidencia. Aquí té sentit coses com aquestes. I perquè vegin que és possible connectar coses que estan a molta distància, els ensenyaré, si em permeten, una qüestió. Ara deu haver pensat perquè tenia les capses de Kellogg's aquí, no les treia. Aviam. Quan, bueno, aquesta mateixa ho farem, no, amb aquesta. Quan jo agafo una capsa de, espera, posem l'altra imatge perquè els hi queda més clar. Quan jo agafo una capsa de, com aquesta, que és un prisma rectangular, i l'aixafo i faig un tall amb tisora recta, quan torno a plegar la capsa, aquí em queda un polígon. Ho veuran millor aquí que el tinc fermat. Aquí queda un polígon. Aquest polígon acostuma a ser un paral·lelogram genèric. Només és un rombe, per exemple, si la capsa fos una capsa que fos un prisma de base quadrada. Aleshores, fixi'ns en una qüestió. Quan jo he tallat, aviam si se sentirà, perquè si no, no em veureu. Aviam. Se sent o no? Sí. Sí? Quan jo he tallat, n'he tallat dues d'iguales. Aquestes dues, sí, són iguals. On està aquesta fracció? La mediadora. On està? Doncs aquí hi és. On hi és? Fixin-se que quan jo tinc plegada la capsa, aquesta línia que he fet té un cert pendent. El pendent aquest és el quocient de dos números. L'alçada fins a aquest punt, i aquesta distància, aquesta amplada. Quan jo desplego la capsa, el pendent és el mateix, el de cada tros. Vull dir, aquí hi ha un tros de pendent pel llom, un tros de pendent per l'altra part ampla i el tros global. Aquí tenen les mides,
Però fixi'ns una qüestió curiosa. Quan queden aquestes quatre alçades, quina relació poden tenir aquestes quatre alçades? Hi ha alguna relació entre elles? Tinc un altre capsa igual. I encaixen perfectament. Si les puc aguantar. Aquesta era l'aresta més llarga. Aquesta era la més curta. Aquesta era una mitjana i aquesta era l'altra. Per tant, d'aquí, la més llarga més la més curta és igual que aquesta més aquesta. Per tant, tinc aquest tipus de relació sorprenent. Quan jo busco els pendents, ara ho tenen més clar a la pantalla, quan jo busco els pendents i vull posar el pendent de tota l'aresta, de tota la capsa plegada, aquest pendent és aquest valor que tenen aquí, la diferència entre la llarga i la més curta partit per l'amplada de la capsa. Fixi'ns que aquest A menys D, ja sé que són lletres i potser no, però es correspon a sumar els altres dos numeradors. I el denominador es correspon a sumar els dos denominadors. Sense entretenir-nos-hi gaire, si algú té interès, ja li diré on t'ho pot llegir amb més detall, hi ha una situació geomètrica en relació a un tall o un prisma. Parlant de pendents, i torna a sortir la fracció mediadora. I encara hi ha més casos on te surt. És a dir, a còpia de buscar exemples, a còpia de tenir-ho al cap, el consell és que vagin buscant situacions que puguin oferir als seus alumnes per fer d'una manera evident, no perquè ho facin ells pel seu compte, sinó que surtin aquest tipus de connexions a l'aula perquè enriqueixin el seu coneixement i el que vagin fabricant sigui una xarxa, no pas línies sueltes ni illes de coneixement. Perquè en qualsevol situació, fins i tot per calcular mentalment un nen petit, calcula molt més bé i ho fa de manera més eficient si calcula globalment que si s'entretenen a fer un algoritme com els de llegir i escriure. És a dir, la persona que té una manera de calcular agafant el número sencer és molt més eficient que el qui pensa actuar com fa per escrit. Els algoritmes escrits no són algoritmes globals. No donen perspectiva. La prova és que els nostres nanos no se'ls miren. Posen un disbarat en el resultat i tant se'ls hi en fa. Perquè no s'han mirat els nombres que participen i quin podria ser el resultat. Bé, la nostra realitat de país fa que darrerament hi hagi una colla de xarxes que ens hagin donat molts problemes. Ens en donen per poc, ens en donen per molt. Aquesta situació de les nostres xarxes, que no són xarxes de connexió en el sentit que he estat parlant, són xarxes de comunicació o xarxes de supervivència com la de l'aigua, ens han donat molts disgustos. Ara bé, jo crec que en el cas nostre, nosaltres, almenys jo, tinc les idees molt clares respecte de les nostres possibles xarxes. Intentaré resumir amb tres o quatre idees quina és la nostra situació pel que fa a les nostres xarxes en matemàtiques. Nosaltres volem activitats d'alt potencial. Per tant, sí a les mates. Volem ABs. Oi tant? Activitats vinculant experiències. I volem transversaments disciplinars. Doncs per què? Perquè les connexions són vida. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta que vulguin fer? Aquí n'hi havia un de micro. Ah, aquest. Només se li veia el cap i no l'identificava. Bueno. Si hi ha algú que vulgui fer una pregunta...
o un comentari o està en contra. Que potser no estan connectats. No va. No deu estar. No deu estar connectat, sí. Com una xarxa, com una xarxa, de coneixement. Han aprofitat que has marxat i ja et donen feina. Penseu que aquesta és una qüestió en què la gent va fent bossa i va compartint. És una manera d'anar-ne aprenent també a posar-se les ulleres, no? Hi ha coses a vegades que completant una activitat d'una certa manera o gestionant-la d'una certa manera es aconsegueixen uns resultats molt interessants, perquè els casos més frapants són aquells que els nens fan espontàniament les connexions. Aviam, hi ha molta tradició, trobareu per molts llocs, molt material de connectar matemàtiques i ciències, per exemple. És una tradició. Però és veritat que, pel que sigui, hi ha menys evidències per tot arreu de connexions, per exemple, a través de la programació o a través de les representacions, connexions conceptuals purament, que tu no n'hi ha prou amb allò de dir la resta és la inversa de la suma i per fer la prova de la resta sumaràs. Això és molt pobre. La connexió entre la suma i la resta va molt més lluny. Doncs maneres de treballar-ho, amb quines situacions, amb quins materials o amb gràfics. Vull dir, tot això anar fent dipòsit i anar-lo compartint és una manera d'avançar, perquè si no, un sol, molt complicat, aquest tipus de cosa, perquè no n'hem après així, la veritat. No n'hem après. Per tant, és allò de que hem de fer nosaltres mateixos la feina, com amb tota la formació, per cert. Ja la part personal és molt important. Gràcies.
Els processos, vols dir? Home, aquesta és una part molt important, perquè la qüestió dels processos, molta gent té molt clar que són importants, no sempre tens els elements per treballar-ho o fer-ho evident en els nanos i fer-ho progressiu. Això a vegades costa, per tant, si hi ha gent que treballa i comparteix aquest coneixement amb els altres, això és interessant. Això és... Per tant, ja teniu 5 subxarxes. D'aquí una estona ja serà horrorós, això. És que això d'alguna manera està previst, si ens permets, Carme, que comenti. Tenim previst, estem iniciant la construcció. De fet, ja hi ha un projecte. El que passa és que hi ha problemes tècnics d'implementació, perquè informàticament és complexa si es preveu que això ha de créixer molt. Tenim previst la construcció d'una xarxa... Tenim previst la construcció d'una xarxa de recobriments, és a dir, davant del currículum anar buscant recobriments a partir de materials, de jocs, per exemple, que abans hem vist una aportació, de contextos, de falques històriques i també de connexions, és a dir, de resolució de problemes també, i fins i tot hi ha persones que ja estan començant, ja tenen un projecte de començar a treballar. Un d'aquests aspectes és les connexions. Però és una xarxa més complexa, potser aquesta, no? Però sí que està previst vinculant-ho al currículum. Una mica aquesta és la idea. Un recobriment curricular, i n'hem parlat amb moltes persones dels aquí presents, però és un tema complicat. Sí, sí. Alguna pregunta més? Millor que no en facin, perquè cada vegada és més feina que us donen, no? Sí, sí. Ara feu una pregunta que dongueu feina a la Carme. No, jo ja l'he fet a la meva feina, només si hi ha dubtes o comentaris que es vulguin fer. No n'havia arribat cap per internet, és a dir, que si ara no n'hi ha cap més... No. La gent d'aquesta hora ja està prou cansada. Us sembla bé? Ah, mira... Directament així, sí que n'hi ha alguna, és en anglès per això, perquè són els que pengen més coses i publiquen més coses. Aquesta és la realitat. No perquè no es facin coses en altres llocs. Hi ha tot un projecte, que ja puc donar l'adreça amb ells dos, sobre un treball, que de fet és un projecte curricular, però no com l'entenem aquí, sinó d'un projecte de text, que treballa molt les representacions. I, esclar, el treball amb representacions té dos vessants. Per una banda, l'ajudar a abstraure i a concretar el que vas aprenent, d'alguna manera, deixar-ne a poder-ho manejar i a poder-te comunicar. I l'altra és poder connectar, perquè hi ha tot un treball de dir, a partir de la mateixa manera de representar una cosa, veiem els contactes entre, per exemple, sumar i multiplicar. És a dir, no només sumar i restar, s'ha de veure la connexió que hi ha entre sumar i multiplicar. Però això ho veus quan són petits i ho veus quan són a quart d'ESO i treballen funcions i la suma té un paper molt diferent a la multiplicació. És a dir, el tema de sumar i multiplicar no s'acaba. Aquesta és la qüestió. S'ha d'anar reinterpretant i cada vegada la representació acostuma a ser un bon vehicle per anar entenent i donar nom, no? I donar estructura. A veure, mira, si això és com això perquè tenen una mateixa representació. Per tant, puc utilitzar la representació per manejar aquestes situacions. Això ja els hi passaré el nom perquè de memòria jo ara no me'l sé. És un projecte que es diu Think Mat, vol dir pensa matemàtiques. I l'he vist en acció, el projecte sencer no és estupendo, però la part de representacions i connexió és magnífica. En canvi, té altres coses que no m'agraden tant, però aquest tipus de coses s'han d'anar buscant. El banc aquest passa per qui trobi una cosa i digui doncs aquí hi ha un element interessant, un tipus de línia de treball, això és fer, ja ho fan, perquè ja fan molta feina d'aquesta, però l'ajuda que ens poden donar és aquesta, no?
poder buscar i trobar i sumar. Multiplicar ja no ho sé, però sumar el vèncer. Comencem per sumar. Ja. Comencem per sumar, que ja està bé. Una cosa que seria interessant és que tothom qui estigui interessat en aquests aspectes es registri a la web del CREAMAT, perquè us hi podeu connectar sempre que vulgueu, però si us registreu, periòdicament rebreu correus que us posaran una mica al dia de les novetats que hi ha i que us poden donar informacions de tactes i de coses que poden ser interessants. És només, la web és accessible a tothom, no es tracta de registrar-se per poder entrar a la web, però si entreu i us registreu, doncs tindreu com aquesta mica d'interactivitat. I si ara, per no donar-vos l'adreça sencera, buscant el Google CREAMAT, ja surt de seguida. Surt de seguida i us connecteu la primera vegada i us registreu i ja estarà. I una cosa que no n'he parlat perquè no la podia mostrar aquí és de les pel·lícules que s'estan fent d'Àlia, per exemple, i algunes altres més de Dígit, que les d'Àlia principalment són exemples de treballar a partir de la quotidianitat les matemàtiques. Per tant, teniu un element per treure idees per treballar les connexions. Ho són. Sí, en la web del CREAMAT hi ha guions didàctics per poder treballar, Sobre, sobre el vídeo. Les projeccions que fan sí. Els dilluns al K3. Hi ha moltes coses a fer. Ara sí que ho tanquem? Doncs moltes gràcies. Sí, a tu compte. Us molt Ei, el que ho ha pot l'opció, doncs, això. I